Territori demana al govern espanyol poder actuar d'emergència per reforçar els punts crítics del Delta de l'Ebre. Així ho ha explicat el conseller Damià Calvet després de reunir-se amb la taula de consens. Aquesta és la notícia que obre l'informatiu d'este dijous 17 de desembre, on tenim més notícies en titulars. El Xarta Sénia es desbloquejarà a finals del 2021. La comunitat de regants ja ha aconseguit més d'un 50% d'adhesió al projecte d'este regadiu de suport. Tortosa instal·larà 78 lluminàries LED a l'avinguda Colom de Ferreries. Bon Preu inaugura un nou supermercat a Alcanar amb més serveis i aparcaments. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha demanat al govern espanyol poder actuar d'emergència per reforçar amb més sorres els punts més vulnerables del Delta de l'Ebre. El govern també ha acordat, amb la taula de consens, presentar al·legacions conjuntes al Pla de Conca de l'Ebre i al Pla de Protecció del Delta. La taula de consens del Delta de l'Ebre i el Departament de Territori han acordat engegar actuacions d'urgència abans de la primavera per reforçar les zones més vulnerables del Delta davant de nous temporals. El conseller de Territori, Damià Calvet, ha demanat a l'Estat la declaració d'emergència per accelerar les actuacions. Proposta de la pròpia taula de consens s'ha elaborat un projecte que hem adreçat alhora des del Govern de la Generalitat al Govern de l'Estat per tal que ens puguin declarar l'emergència d'aquesta obra i a declaració d'emergència puguem actuar amb aquesta partida pressupostària que, insisteixo, tenim reservada i que en cap cas es perdrà. Hem fet una actualització del que és la gestió sobre aquest projecte i la relació amb el Ministeri per tal d'obtenir aquesta declaració d'emergència i poder actuar. Segurament fa falta encara alguna reunió més entre la Generalitat i l'Estat per poder arribar a aquesta declaració d'emergència, però en tot cas l'objectiu que ens hem marcat és poder actuar amb la màxima celeritat possible, tenint en compte que estem en una època de l'any en què hi poden haver llevantades i que també aquesta actuació l'hem de fer abans que no entrin altres condicionants, com per exemple el període de nidificació de les aus. Es proposa moure gairebé 500.000 de metres cúbics més de sorres cap als punts del litoral on ja va actuar Costes després del Glòria, al Trabucador, l'illa de Buda, entre la Bassa de l'Arena i la Marquesa i a l'Arenal. El portaveu de la taula de consens, Xavi Curto, ha remarcat que es tracta de reforçar les actuacions realitzades per Costes de l'Estat que consideren insuficients. Seria reforçar aquelles actuacions que va fer Costes, però que tots entenem que són molt insuficients. I, per tant, bàsicament la proposta que parlàvem en el format d'emergència era el reforçament d'aquests punts més crítics del Delta de l'Ebre per a intentar guanyar temps. Territori també se sumarà a les al·legacions de la taula de consens contra el Pla Hidrològic de l'Ebre i el Pla de Protecció del Delta del Ministeri i s'ha compromès a redactar el Pla Estratègic de la xarxa Natura 2000. El port de la Ràpita serà el primer Green Port de la Generalitat autosuficient energèticament. S'ha instal·lat un camp fotovoltaic a la coberta de la llotja de peix de la Ràpita amb 340 plaques solars. També es construirà un edifici per fomentar la nàutica de base que funcionarà amb energia solar. El port de la Ràpita serà el primer Green Port de la Generalitat autosuficient energèticament. S'ha instal·lat un camp fotovoltaic a la coberta de la llotja de peix amb 340 plaques solars amb una inversió de 130.000 euros que permetrà rebaixar la factura de la confraria de pescadors en 24.000 euros l'any. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha afirmat que a mitjà termini es continuarà impulsant l'energia fotovoltaica i també es podria instal·lar un aerogenerador. I volem ser el primer port, el de la Ràpita, un Green Port, que aconsegueixi ser autosuficient al 100% des del punt de vista energètic. Per tant, haurem d'instal·lar també més plaques fotovoltaiques i també estem pensant en un projecte puntual d'instal·lació d'energia eòlica, d'un aerogenerador. Tot plegat amb la intenció de ser un port que efectivament sigui autosuficient des del punt de vista energètic. Calvet també ha anunciat que el 2021 es construirà un edifici que acollirà la base nàutica. S'invertiran 900.000 euros. El centre ha d'acollir els serveis de l'escola de vela i de les activitats nàutiques. Aquí on som hem de construir la base nàutica. Una base nàutica que ha de donar servei a tot el que és la nàutica esportiva, la nàutica de formació, la vela, estem, repeteixo, en un enclau
privilegiat i l'hem d'aprofitar. I per tant ja tenim el projecte constructiu que licitarem properament i que posarem en servei així que acabin les obres amb la màxima eficiència possible, una inversió de 900.000 euros i per tant una inversió que serveix per donar més capacitat encara al port de la Ràpita. En col·laboració amb l'Ajuntament de la Ràpita es farà una activitat formativa de vela curricular per a tots els alumnes de centres docents del municipi. Pel que fa a la pandèmia, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha declarat 31 nous positius per Covid-19 aquest dijous. Des de l'inici de la pandèmia, el territori acumula 5.305 casos confirmats per PCR o antígens i 5.644 si es tenen en compte la resta de proves. En aquesta regió han mort 122 persones, les mateixes que en el balanç anterior. El risc de rebrot puja 2 punts i se situa en 119 i la velocitat de contagi puja de 1,21 a 1,26. Segons l'últim balanç, hi ha 22 persones ingressades, una menys respecte dimecres. Al conjunt de Catalunya hi ha 345 persones a l'UCI, les mateixes que fa 24 hores. El director d'Agricultura a les Terres de l'Ebre, Jesús Gómez, ha confirmat que el Xarta Sénia es desbloquejarà a finals del 2021. Gómez ha detallat que la comunitat de regants ja ha aconseguit més d'un 50% d'adhesió al projecte d'este regadiu de suport i que hi ha 3 taques regables a zones de Xarta, Roquetes i la Galera Santa Bàrbara. El director d'Agricultura a les Terres de l'Ebre, Jesús Gómez, ha confirmat que durant els darrers mesos del 2021 podran començar les últimes obres per posar en funcionament el canal de regadiu Xarta Sénia. Gómez ha detallat que la comunitat de regants ja ha aconseguit més d'un 50% d'adhesió al projecte d'este regadiu de suport i que hi ha 3 taques regables a la zona de Xarta, Roquetes i la Galera Santa Bàrbara. En això ja es van començar durant enguany, a principis d'any, ja es va començar a que se redactessin els projectes tècnics d'aquestes 3 taques. La taca 1, que és la que està més a prop de Xerta, ja va més avançada que la taca 2, que està més al voltant de Roquetes, i la taca 3, que estaríem ja més al voltant del que seria la Galera i Santa Bàrbara. La taca 1 va una miqueta per davant en tema d'informes. La idea és que volíem tindre, ens han de passar el projecte, a veure si ja podíem tindre a finals d'enguany, encara no el tenim, o a principis ja de l'any vinent. A partir d'aquí passem ja a la licitació, que surti el projecte per a veure quina empresa el fa, i una vegada tindrem ja la licitació ja emprendrem l'obra. La idea és que durant l'any que ve ja sortirà la licitació i que per tant tot aquest projecte es pugui tindre, acabarem l'adjudicació i la idea és que a final del 21, el darrer trimestre del 21, poguéssim ja començar a fer obres a la taca 1. La taca 1 va, podríem dir, en 6 mesos d'avançada sobre la taca 2 i la taca 3. La primera zona regable, la de Xerta, tindrà un pressupost d'uns 10 milions d'euros, mentre que les altres dues costaran uns 12 milions cadascuna. Gómez ha explicat que la voluntat d'Agricultura és que l'aigua del Xerta Sénia arribi en 2 o 3 anys al 100% de la superfície regable, ja que es considera clau per al futur de les oliveres, ametllers i cítrics. Per tant, si va bé, el darrer trimestre del 21, a la taca 1, la zona de Xerta, hauríem ja de començar a veure com va arribant les infraestructures, les tuberies, els hidrants i com començaria ja la cosa. En la idea del que tu comentaves, en la idea també que el Xerta Sénia arribi a tot, és a dir, no que no es queden aquestes 3 taques, sinó que arribi a tot, que arribi al 100%, entre 3 coses, perquè el departament considerem que aquests recs, que són recs de suport, que no són recs per a convertir una zona erma en una zona en un vergel, sinó que són recs de suport bàsicament a olivera, també tema de cítrics, algo també d'ametller, que aquests recs de suport arriben al 100% perquè els considerem claus per al desenvolupament. Encara en aquests moments zones de no rec funcionen, sabem que tenim problemes de productivitat i això també se'n deriva en problemes de preus. D'altra banda, Gómez ha explicat que esperen una sol·licitud formal de la comunitat de regants de la Terra Alta abans d'iniciar els tràmits per millorar i ampliar el regadiu. Venen d'un procés en el qual hi havia hagut una certa deixadesa del rec. Ells plantegen aquí una sèrie de millores claus per a poder mantenir el rec de la Terra Alta. Vam estar visitant les seues estacions de bombament i les seues bases
i és veritat que tenen una part important i per a ells en aquests moments és prioritària, és solventar el problema que ells tenen, i a partir d'aquí és veritat que ja existeix de fa un temps la possibilitat d'allargar el rec de la Terra Alta cap a la zona de Sant Joan, però és un tema que l'ha de proposar al Departament el rec de la Terra Alta. En aquests moments el Departament no tenim encara una sol·licitud, és a dir, nosaltres només treballem a partir de sol·licituds de les comunitats de regants i a partir d'assegurar que l'adhesió en aquella ampliació és important. Com a mínim treballem en adhesions del 50%, és a dir, si tenim una zona que es vol ampliar i el nivell d'adhesió no és important, nosaltres diem a les comunitats de regants que primer tinguin una adhesió important i a partir d'aquí les tenim. El director d'Agricultura ha garantit que l'ampliació del rec de la Terra Alta tirarà endavant si l'adhesió de futurs regants supera el 50%. De fet, ha recordat que el departament està finançant el 85% de les obres per crear nous regadius. Per tant, els nivells d'inversió són importants i cal que des de la part de les comunitats de regants hi hagi una voluntat molt important de generar aquests nous regadius, ha d'estar-hi, i després que hi hagi un nivell d'hectàrees que s'adhereixen a aquest regadiu que sigui important. Estem parlant una mica en general, de que volem sobre una... També saps que una cosa és quan s'arranca el regadiu, l'altra és que després la gent s'hi pot anar incloent. Nosaltres el que volem és que quan s'arranca el regadiu, quan nosaltres ja anem a fer l'obra, estiguéssim una mica al voltant com a mínim del 40 al 50% de sol·licituds en aquella zona que pretenem arribar al rec. Gómez també ha detallat que recentment Agricultura ha abonat a les comunitats 5,6 milions d'euros per a la millora i modernització de les xarxes de regadiu de Catalunya. D'altra banda, Jesús Gómez ha afirmat que és obligació de tothom defensar el Delta de l'Ebre i ha donat suport a la mobilització convocada el proper 21 de desembre per part de la Unió de Pagesos amb una tractorada a la platja de la Marquesa. El director dels Serveis Territorials d'Agricultura ha reiterat que el Delta necessita solucions i que no es pot recular la línia de costa com proposa el govern de l'Estat. Segons Gómez, el Delta és viable encara que pugi el nivell del mar. Esta actuació d'Unió de Pagesos per a focalitzar el problema en què el delta no hem de recular, en què el delta necessita solucions i que el delta és viable, perquè jo penso que al final la idea és que el delta és viable encara que pugi el nivell del mar, és a dir, la pujada del nivell del mar no ens ha de dir mala sort és el que ja sortirem, sinó que la pujada del nivell del mar tenim capacitat enginyera i tenim capacitat de poder-la suportar. Per tant, en aquest cas és perfecte, jo penso, la visualització que fa Unió de Pagesos de focalitzar el problema aquí al tema de la regressió. Tortosa instal·larà 78 lluminàries LED a l'Avinguda Colom de Ferreries. L'alcaldessa, Meritxell Roigé, ha explicat que l'actuació s'emmarca en el pla de millora de la via pública engegat pel govern municipal, alhora que contribueix a la lluita contra el canvi climàtic. Tortosa ha iniciat la renovació de l'enllumenat de l'Avinguda Colom a Ferreries. L'actuació preveu substituir les 39 luminàries existents per 78 de noves amb tecnologia LED. L'alcaldessa, Meritxell Roigé, ha explicat que l'actuació s'emmarca en el pla de millora de la via pública engegat pel govern municipal, alhora que contribueix a la lluita contra el canvi climàtic. I que suposa, en primer lloc, una actuació que ens permetrà poder tindre un enllumenat molt més potent, molt més segur, i que a més ens permet passar de 39 luminàries que hi havia actualment a 78. I amb això també, a la vegada, com ho convertim i ho passem a tecnologia LED, també ens permet ser molt més eficients i molt més sostenibles i continuar també aplicant mesures que permetin també ajudar a combatre el canvi climàtic des de l'Ajuntament de Tortosa. L'actuació suposa una inversió de 95.000 euros. D'altra banda, Roigé ha avançat que properament s'adjudicaran noves actuacions al barri del Temple i Ferreries. Es tracta de la millora de l'enllumenat i les voreres dels carrers Sebastià Juan Arbó i Mossèn Manyà, a vora Parc, mentre que a Ferreries s'actuarà als carrers Mas de Barberans i Alcanyís, a la zona de la Casota. Al barri del Temple executarem totes les voreres i farem tot el carrer nou Sebastià Joan Arbó i també al carrer Mossèn Manyà. Això també ens permetrà canviar tot l'enllumenat i, per tant, millorar tot l'enllumenat en l'àmbit de vora Parc, en aquests dos carrers que són dos vies molt importants a nivell del centre o del nucli de vora Parc. I pel que fa al barri de Ferreries, que és on estem actualment, en pocs dies, segurament aquesta setmana propera, iniciem les obres d'arranjament de les voreres del carrer Mas de Barberans. Continuarem també amb diferents actuacions al barri de la Casota, que també és important que continuem arranjant voreres en aquell sector, i també ja està en procés de licitació les voreres i l'enllumenat del carrer Alcanyís,
que es situaria fins a la zona on estem pràcticament ara, a l'encreuament amb la plaça 1 d'Octubre i el carrer Tarragona, i també les voreres i l'enllumenat de la plaça 1 d'Octubre, també pel que fa a tot l'àmbit de la part de l'edifici de l'estadi. I avui també els expliquem que Tivenys ha engegat un projecte per afavorir el civisme al municipi. Els més petits tenen clar el que és correcte i el que no. Hi ha un nen que no té casc i una nena que no té casc. I la mama sí. Molt bé, està malament. Malament. Per què? Perquè està caminant a la carretera. Però molts cops els adults no. Per aquest motiu, Tivenys s'ha proposat afavorir el civisme a través de la iniciativa Tivenys Cívic. Una de les accions del projecte és explicar als infants quines són les conductes correctes. És ensenyar-los valors com el respecte com ciutadà, ser bones persones, i jo crec que des de ben petits és quan s'ha de començar a ensenyar tots aquests valors. El primer bloc del projecte ha estat la circulació viària. No només fer una reflexió, sinó fer una campanya molt proactiva a nivell de xarxes de quines són aquelles conductes que cal millorar i aquelles conductes que ja s'estan fent bé. Este mateix projecte, este mateix pilar, portar-lo als nostres menuts i menudes, a l'escola pública, per a que reflexionin i per a que també ens facin arribar el seu punt de vista i com ho veuen, i hem fet també una bustiada informativa. Tivenys Cívic també incidirà en aspectes com la cura dels animals, el reciclatge, el respecte als altres o l'ajuda a la gent gran. L'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, ha demanat a les empreses dels grans supermercats del municipi que no obrin el 26 de desembre, dia de Sant Esteve, perquè els treballadors puguin conciliar la vida laboral i familiar. L'Ajuntament hauria rebut diverses consultes sobre la possibilitat de romandre oberts aquest dia, tot i que el calendari oficial d'obertura d'establiments comercials a Catalunya preveu el tancament el dia 26, la condició de Sant Carles de la Ràpita com a municipi turístic permetria obrir-los. Però sí que entenem que el 26 de desembre, tot i que la normativa permet a aquestes empreses prendre la decisió de poder obrir, entenem que és un dia familiar, és un dia festiu i és un dia molt arrelat a la nostra societat, és un dia molt arrelat a Catalunya, i és per això que he fet arribar aquesta carta fent la reflexió a les direccions d'estos grans supermercats de que siguen conscients de que és molt complicat poder conciliar la vida laboral i familiar un 26 de desembre, Sant Esteve, i demanant que reflexionessin sobre el fet d'obrir o no obrir este dia festiu a Catalunya. Bonpreu ha inaugurat un nou supermercat a Alcanar amb més serveis i aparcaments a l'Avinguda Catalunya. Disposa de 1.200 metres quadrats de superfície i 135 places d'aparcament. El president i director general del grup Bonpreu, Joan Font, ha remarcat que aquest és un equipament més competitiu i de futur. Bonpreu ha inaugurat un nou supermercat a Alcanar amb més serveis i més seccions. El grup va obrir el primer Bonpreu al municipi l'any 2005 i, donat el seu creixement, va decidir fer un nou establiment amb una superfície de vendes de 1.200 metres quadrats i 135 places d'aparcament. El president i director general del grup Bonpreu, Joan Font, ha remarcat que aquest és un equipament més competitiu i de futur. Per l'experiència que teníem ja amb l'altre supermercat i el creixement que havíem tingut en els últims anys, feia falta un equipament d'aquest tipus, molt més competitiu, més còmode, més segur, més accessible, més visibilitat, on el client podrà comprar amb molta més comoditat. El cap de zona del grup Bonpreu a les Terres de l'Ebre, Josep Soler, ha destacat que en aquest nou supermercat el producte fresc és el protagonista. I sobretot incrementem en assortits, en quantitat de producte, en potencialització del producte de quilòmetre zero i de proximitat, i també algunes seccions com congelat, fruita. Tenim una nova imatge a nivell de cosmètica a l'entrada de l'establiment i també ho celler amb moltes referències millorades i sobretot apostant pel producte de proximitat i de quilòmetre zero. També ofereix fleca amb taulell i per primera vegada al territori un viver de mol·luscs vius i forn de cocció de peix. Aquí a les Terres de l'Ebre és els primers Bonpreus que tenim viver de mol·luscos vius, també tenim forn de cocció de peix perquè la gent se pugui endur el peix cuinat, els musclos, el lluç, el rap, el que compra, en una qualitat boníssima, i són dos focus d'atenció importants que són els primers que tenim aquí a les Terres de l'Ebre.
Bonpreu ha invertit 6,7 milions d'euros en la construcció de l'establiment i compta amb un equip de 31 professionals. L'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, ha afirmat que l'obertura d'aquest nou supermercat és un primer pas per recuperar la capitalitat comercial d'Alcanar. Arriba en un moment molt concret i que obri un camí esperançador al Alcanar. De fet, és el primer pas per a recuperar la nostra capitalitat comercial. Ens farà millorar la competitivitat, la qualitat, pel que fa al teixit comercial del nostre municipi. Al 2021 el supermercat també disposarà d'una benzinera Esclat Oil. Tortosa ha homenatjat i posat en valor la tasca del lingüista Joan Beltran. Va ser aquest dimecres al vespre en un acte molt sentit al Saló de Plens del Consistori, on es va posar en valor la seva tasca de difusió i defensa de la llengua pròpia de les Terres de l'Ebre. L'Ajuntament de Tortosa va homenatjar a títol pòstum el lingüista Joan Beltran i Cavaller. Va ser un acte molt sentit al Saló de Plens del Consistori, on es va posar en valor la seva tasca de difusió i defensa de la llengua pròpia de les Terres de l'Ebre. El professor i editor Miquel Àngel Pradilla va glossar la importància de la seva obra i la repercussió benèfica que tindrà en el territori. Jo crec que Joan ha fet una feina per al futur. Ha fet una feina per al futur que incardina perfectament amb la nova que no és tan nova, en definitiva, però sí que és la potenciació des de l'Institut d'Estudis Catalans d'una norma basada sobretot en la descripció, on la descripció fa aflorar la potencialitat dels territoris. Aquesta manera d'entendre la llengua que ja vam veure en Cruïlla i Aïnes tindrà en el vocabulari de Cruïlla sense cap mena de dubte i és una de les coses que a mi em corprenen més. És una feina que havíem de fer plegats i així la vam dissenyar, però en els darrers temps ja no va poder ser possible. És la feina de la selecció de mots que puguen encaixar en aquest nou diccionari pancatalà que estem elaborant. El professor i escriptor Manel Oller va afirmar que Joan Beltran era un mestre excepcional i un pou de saviesa i excel·lència. Jo, en el senyor Joan Beltran, vaig trobar un mestre excepcional. I molt sovint, abans d'editar cap dels meus llibres, me refereixo als de creació literària, jo li consultava al senyor Beltran. El senyor Beltran va ser per a mi sempre un pou de saviesa, un pou d'amistat i un pou d'excel·lència. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, va destacar la seva tasca per prestigiar la manera de parlar de les nostres comarques. Ell va ser, com hem dit, un ferm defensor de la nostra parla, del català de transició del tortosí, màxim exponent del treball per prestigiar la manera de parlar que tenim a les nostres comarques, un treball que no només va en la línia de superar aquell acomplexament que moltes vegades tenim quan parlem en la nostra llengua a altres zones del país i que jo vull reivindicar sempre, i la riquesa que tenim i l'hem d'expressar i ens hem d'expressar com som nosaltres i com parlem a casa. El seu fill va agrair l'homenatge al seu pare, tot posant de relleu la seva dedicació incansable a la llengua, la seva vida. Són testimonis de la seva dedicació els últims 50-45 anys per a fer possible totes aquestes obres. Un treball ingent, meticulós, entregat. Les hores que s'hi passava no us ho podeu imaginar. Roger va fer entrega a la família d'una escultura en record de Joan Beltran creada per Cinta Sabater. El Delta de l'Ebre, el plaer dels sentits, és el nou llibre de Vicent Pellicer. El llibre és una tria de les millors imatges, totes inèdites fins ara, de les milers de fotografies que l'autor ha sabut captar en els darrers anys al Delta. Vicent Pellicer acaba de publicar El Delta de l'Ebre, el plaer dels sentits, un nou llibre de fotografia amb imatges espectaculars dels paisatges i de la natura del Delta. Editat per Cossetània, es tracta del tercer llibre de gran format que Pellicer, l'escriptor i fotògraf jesusenc, ha publicat en els darrers anys, després de les obres El massís del Port, Bellesa insòlita i Terres de l'Ebre i Matarranya encisadores. El primer va ser ja fa un bon grapat d'anys, que va ser el massís del Port, Bellesa insòlita. Al cap d'uns 3 anys crec que va sortir el Terres de l'Ebre i Matarranya encisadores, i ara després també de 3 o 4 anys més acabem de veure complit el somni. Quan dic que veiem complit, en plural és perquè és fruit d'una feina entre l'editorial Cossetània de Valls i un servidor. Els llibres de Pellicer reflecteixen la bellesa i els valors naturals i paisatgístics de les Terres de l'Ebre. En aquest cas,
El llibre és una tria de les millors imatges, totes inèdites fins ara, de les milers de fotografies que l'autor ha sabut captar en els darrers anys al Delta. Les fotografies són bastant recents. Quan dic recents són potser d'uns 4 o 5 anys. Per a mi això és molt recent. Sí que és veritat que són milers de fotos d'anys abans, però clar, per a fer un llibre d'aquesta qualitat vam pensar que calia renovar fotografies noves. Llavors, totes les fotos que hi ha aquí són inèdites, eren inèdites. De fet, són imatges captades abans dels danys provocats pel temporal Glòria. Pellicer ha explicat que va visitar la zona després del temporal i que va sentir molta tristesa i desolació. Molta desolació i sobretot moltíssima tristor, de debò, moltíssima tristor. No solament pel que veia, sinó després també pels manifestos que veus de la gent, de la pagesia. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per a la informació del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors. Comencem avui en esta imatge espectacular d'Agustí Descarrega que ens enviava. Aquí podem veure l'alineació de Saturn, de Júpiter i de la Lluna. Ho podeu veure en esta pantalla completa. Dalt teniu Saturn, Júpiter que es veu en un puntet una miqueta més gran i la Lluna que està per sobre del Montsià. Temperatures d'aquestes últimes hores. Per la nit ha sigut suau a la costa, 8 graus per exemple la mínima a Amposta, però això sí, a l'interior ha sigut gelada, 1,6 al Parc Natural dels Ports, al voltant dels 3 graus i mig a Ascó o 1,7 a Batea. I les màximes al llarg del dia han estat de 16,7, si fiquem bé el mapa de temperatures, 16,7 a la costa i del voltant dels 8 a 11 graus a l'interior. Pel que fa a la previsió per demà, ara sí el que veurem serà com demà tindrem ambient assolellat, només a l'interior de la Terra Alta hi haurà boires cap al nord de Terra Alta i Ribera i ambient parcialment nuvolós a la zona tant del Montsià com d'interior del Baix Ebre com del sud de la Ribera d'Ebre. Pel que fa a la resta, tindrem ambient nuvolós a partir de migdia arreu de les Terres de l'Ebre i podrien haver fins i tot alguns ruixats, s'escaparia cap a la zona més pròxima a la comarca de l'Alt Camp o del Priorat. Vents que bufarien de nord-est fluixos, vents variables per la tarda en marejol. Pel que fa a les temperatures, per demà, en general, pocs canvis. Unes mínimes que estarien entre els 7 i 8 graus a la costa i al voltant de 3 i 4 a l'interior, i unes màximes que girarien per 17-16 graus a les zones del Montsià i del Baix Ebre i entre 13 i 14 a les comarques de la Ribera i la Terra Alta. Pel que fa a l'abans de previsió, i ja entrant al que seria el cap de setmana, el dissabte es podrien registrar alguns ruixats, però que serien en general febles. I diumenge i dilluns, temps variable, amb unes temperatures que ja ho veuen, per Móra d'Ebre estarien entre 17 i 6 graus les mínimes. Gràcies, Albert. Fins demà. Vinga, fins demà. I fins aquí l'edició d'aquest informatiu. Recorden, poden seguir informats a canal21ebre.com, Twitter, Facebook i el canal de Telegram. Tornem demà. Gràcies per la seva atenció.